Trobaríem que el treball de recerca el tancàvem a finals d'abril, començaments de maig. O sigui, s'entenia que era un treball que era al llarg de segon, en què es culminava el segon, amb un treball important de l'alumne, però amb què ens trobàvem? Que l'alumne s'encarinya tant amb el treball personal que això minvava el que era el temps per les preparacions de selectivitat i tota la resta. Llavors, cada vegada s'ha anat avançant. De finals d'abril van passant a finals de març, finals de febrer, i en aquest moment la major part fa això. Abans de Nadal, l'alumne ha de tenir tancat tot el que és la part experimental, i ha d'haver ja tancat amb el tutor, que tot allò ja va a missa. De manera que durant el Nadal elabora el que és el treball escrit. Després de Nadal, després de Nadal ja ha de preparar la presentació oral, es munten les comissions d'avaluació i a finals de gener, començament de febrer, ens polim el treball de recerca. I cap a selectivitat. Aquesta és la realitat que en aquest moment tenim. Hi havia centres que preparaven metodològicament l'alumne durant tot el primer de batxillerat i treballaven el treball de recerca pràcticament al llarg de segon. I en aquest moment mirem a final de primer que l'alumne tingui clar que ha de fer el treball de recerca i cap a on es decanta. Durant l'estiu fa una mica la documentació teòrica i el que pugui de treball d'escalfar motors. A començament de curs ens hi posem, en un trimestre ens el polim i a final de trimestre per Nadal s'escriu i al gener, a final de gener, ja enllestim tot el que és les presentacions orals i es va ja a presentar. En aquests centres, per mantenir tota la coherència, quan han acabat l'avaluació que va segons els criteris, aquells 10 criteris d'avaluació, si l'alumne suspèn perquè el professor a cada criteri li ha posat bé, regular o malament, no, gens, tal o molt, no quantitatiu sinó qualitatiu, i explica per què, dona a l'alumne, en tots aquells que diu gens, la possibilitat de refer-lo. I al maig, quan és això? Avaluen de nou. O sigui, tenen la possibilitat de refer-ho de gener a maig i recuperar. Això és un centre especial. Jo no he vist que molts centres es recuperi el treball de recerca. Però bé, aquí hi ha una gran coherència i per això us ho he posat, perquè donen... Ui, no! Tira endavant. Tira endavant. Diapositives. Bueno, revisions... A veure, tira, perquè tot això ens... Llavors jo aquí us volia fer un tom per la xarxa. Jo no sé si puc activar aquí. Activa aquí. Pots activar-lo, aquest? Bueno, aquí tindríem l'EDU 365, si no lo encuentras, pues no lo encuentras. No han provat que funcionessin? Pues muy bien, pues si no lo encontramos que funcione, us ho haureu de creure. Aquí teniu, en una pàgina web, tota la documentació aguda i per haver sobre treball de recerca. Com es temporitza, idees sobre quins treballs fer, recursos per al professorat, recursos per a l'alumnat, links possibles. I això ho trobeu amb aquesta de l'EDU, ho trobeu en el CDEC, hi ha també moltíssim material, ho trobeu aquí a l'Ixtec, veieu? No, en aquesta d'aquí és Badalona. Aquí tindríeu sobre metodologia científica orientacions. A l'Ercília és el que us he dit del canal Recerca i ara us donaré la bibliografia i la tira més. Tira, perquè si només tinc 5 minuts ho tenim molt malament. Tot el que és les enquestes passa que molts nanos diuen doncs mira, m'és molt fàcil en lloc de muntar treball de laboratori vaig a fer una enquesta. Què pensa la població sobre? I a més saps què pensa la població sobre? Vaig a preguntar a 4 amics meus, trec els diagrames de sectors, saps? Li passo a l'Excel, tanto por ciento. Resulta que ha fet 10 preguntes a 4 amics seus d'allà al voltant de la classe, tu què penses, tu què penses, tu què penses, i això per ell és una enquesta. Llavors aquí, tira endavant, enquestes, qüestionaris i entrevistes, una mica la diferència que hi ha, tira endavant, perquè en 2 minuts que me queden no puc fer res, tira. Enquestes, qüestionaris i entrevistes, aquí teniu una mica la síntesi, tira, tot això, va, més. Vale, i fins a entrevistes, vale, tira, endavant. Vale,
Què ha passat des que tenim noves tecnologies? Que teniu informació immensa des de com un nano es construeix una cacera de tresor i es fa la gran pregunta de recerca, com el Web West i com treballar les Web West, vídeos i videoteques a manta, pàgines web, espais virtuals de comunicació, ens facilita moltíssim aquesta ajuda amb el tutor perquè podem fora d'hores de classe intervenir, i tota la informació i tot el treball queda emmagatzemat. Tu vas treballar el dia tal i el dia qual i només a l'últim dia m'has entrat tantes coses i allà queda tota la bitàcola del alumne escrita i processada. El grup Aula Mèdia a Catalunya és un grup que treballa tot el que és les tècniques audiovisuals i també està fent propostes de treballs de recerca per a ESO molt interessants sobre el món aquest de la imatge, el món del tractament de l'audiovisual. Endavant. Premis i concursos. El treball de recerca ha estat el Producto Estrella, en el que s'hi ha penjat la tira d'institucions. Aquí tot això ho teníem actiu, Rosa, però, a veure, teníem la Societat Catalana de Física, la Societat Catalana de Química, Tira. Tot això ja us haureu d'activar per vosaltres mateixos, perquè aquí, la Societat Catalana de Física, el Consell... Va l'estret? Tira, posa-me'l al davant, aquí. El CIDIT va ser dels primers organismes a Catalunya que premiava treball de recerca tant secundària com universitària. Llavors, els premis CIDIT són un referent excel·lent. El primer referent que vam tenir en premis de treballs de recerca, però és que en aquest moment totes les universitats donen premis de treballs de recerca. Societat Catalana de Física, de Química, el Premi aquest internacional de l'aigua, la Societat Catalana d'Història de la Ciència. Tira, endavant. Endavant. Sí, la següent diapositiva. Següent. Aquí tenim, no, l'anterior. Ara ja acabo, Aquí, aquest, el MAGMA és una entitat que és una associació de joves investigadors, des de 12 fins a 20 no sé quants anys. I el que és interessant és quan munten la Expo Recerca. Ja porten molts anys d'Expo Recerca. 10 anys d'Expo Recerca. Llavors la Expo Recerca és fantàstica perquè és en tipus fira, cada alumne ven el seu producte, la seva recerca l'ha de vendre. El jurat passa per les paradetes, té l'espai paradeta, i ha de parlar en la seva paradeta. I venen també intervencions internacionals. Jo he vist uns petitons així francesos explicant dir etre enos, saps? Vull dir que llavors t'havien d'explicar que és duro ser un hueso, que si allà el posaven en vinagre no sé què, i que si en plastilina t'explicaven perquè el calci havia passat des de l'os cap al vinagre i per què i de quina manera. Doncs cosetes així simples o cosetes molt més complicades a l'Expo Recerca hi tenen lloc i tenen premis importants. Aquí tindríem congressos de menys volada, però que n'hi ha moltíssims, que un institut aplega els treballs de recerca bons dels instituts de l'àrea, sigui a dintre de Barcelona o sigui en uns barris concrets de Barcelona, o sigui, jo què sé, en el Maresme, en el Vallès Oriental, en Lleida, que llavors se fan concursos, fòrums sobre treballs de recerca, jornades científiques, en el que la de Badalona també té una llarga tradició i té molta documentació penjada. Endavant. Bé, doncs llavors, aquí tindríeu la documentació del que és els